És un pla de rehabilitació municipal potent que considerem que beneficiaria a més de 350 persones en Onda i es basa sobretot en dos eixos. Per un costat, el que és la rehabilitació o les ajudes directes i bonificacions fiscals a propietaris de les cases, de cases, i després també, pues, també ajudes a les ajudes directes, com dic, al que és el sector de la rehabilitació. I també, per un altre costat, seria la inversió pública del mateix govern municipal. No? Respecte al que són les bonificacions i el que són les ajudes directes que el govern municipal posarem en marxa a partir de maig, per un costat ens trobem en el que és... pues sabeu també que durant la legislatura anterior se van posar ja en marxa ajudes directes a la rehabilitació de façanes i cobertes del centre històric, fa dues legislatures ja que estan en marxa, i nosaltres el que considerem és que aquestes ajudes hi ha que ampliar-les no només ja a cobertes i façanes, sinó també a unes altres, necessitats que en aquest moment puguen tindre el que són els propietaris de les cases. Per un altre costat, en les mesures fiscals que volem plantejar, estaria la bonificació del 90% de l'IBI, de la contribució, a les persones que facin una rehabilitació en la seva casa dins del que és el centre històric. Una altra de les bonificacions o una altra de les mesures fiscals seria la supressió de l'impost de construcció. És una proposta que ja també vam fer en l'any 2012 en el ple també de pressupostos. El govern del Partit Popular no va considerar necessari el suprimir l'impost de construcció, i aquesta mesura, per exemple, és una mesura que ja s'ha posat en marxa en uns altres municipis i que ha tingut, pues, una certa acollida perquè ha servit per a dinamitzar l'economia també de la construcció i de la rehabilitació. Per tant, nosaltres aquesta mesura sí que l'anem a posar, la vam proposar quan estàvem en l'oposició i l'anem a ficar en marxa ara quan estiguem en el govern. I després, per una altra qüestió, seria ja no només el que són les ajudes a la gent que està en el centre històric d'Onda, sinó que també volem posar també una sèrie d'ajudes a la gent que posa rehabilitació en les seues cases en el tema de l'accessibilitat, de la millora energètica i també l'accessibilitat per a dependents d'Onda. No? Crec que també és important que en aquestes finques de pisos o en algunes altres cases que no estan habilitades o que tenen deficiències energètiques o algunes qüestions d'aquestes, també se poden beneficiar d'aquestes ajudes. Això pel que respecta al pla d'ajudes o a les ajudes directes als propietaris. Però també tenim el que és la inversió directa de l'Ajuntament, pues en el que seria sobretot el centre històric. No? Des del govern municipal volem posar també una partida pressupostària tots els anys destinat al centre històric, és a dir, a la remodelació de places, carrers, i per tant, això sí que és un compromís que nosaltres volem posar negre sobre blanc en este futur govern municipal. També volem fer o promoure un pla anual de xicotetes obres i serveis. Este pla d'obres i serveis també és una qüestió que així tinc el registre, el dia 13 de juny de l'any 2013 ja ho vam proposar per registre d'entrada de l'Ajuntament. I, evidentment, ara és l'hora que l'actual equip de govern i l'actual alcalde d'Onda tampoc l'ha posat en marxa. Per tant, nosaltres hem estat parlant amb els constructors d'Onda i, per tant, nosaltres considerem que hi ha que fer un pla d'obres i serveis, d'obres de menudes i serveis, de xicotetes rehabilitacions en el que és el nucli d'Onda i que siguin beneficiaris, evidentment, les empreses locals en tot el que és el marge legal que ens puga donar la llei. Però ja comento que l'actual govern municipal no ho ha tingut en compte i nosaltres sí que volem posar-lo en marxa. I després, una altra qüestió que des del futur govern municipal anem a fer és dinamitzar el centre històric. No? Sabeu que tenim edificis en el centre històric
que son de propiedad municipal y consideren que una vegada en estos edificis que estan anclats, diguem, en el centre històric, podem donar un ús social i una dinamització social als edificis, pues evidentment n'hi haurà tota una sèrie de sinergies en el que és pues també la rehabilitació i la reactivació del centre històric a Onda. Bàsicament, aquestes són les línies bàsiques en les que anem a posar en marxa aquest pla de rehabilitació a nivell municipal. En aquest mateix local, en l'espai ciutadà que tenim ací en el carrer Alfonso Pallarès, el divendres passat vam tindre una reunió amb constructors, amb tècnics i arquitectes, i la veritat que van ser pues, mesures que es van posar damunt de la taula. Ells van ser també partíceps d'algunes d'aquestes mesures i, evidentment, a partir de maig se sentarem també per acabar de perfilar tot el que és aquest pla de rehabilitació municipal. Com dic, nosaltres en el pla de rehabilitació suposaria un impacte, no només serviria per a el que són, el que és, diguem, pues posar en activitat una altra vegada les empreses de la construcció, sinó també el crear llocs de treball i que, com dic, suposaria més de 350 llocs de treball en Onda. La política de vivenda del Partit Socialista va estar fonamentalment centrada en impulsar les polítiques de rehabilitació. Hem de tindre en compte que portem 20 anys de govern del Partit Popular en la Generalitat Valenciana, on s'ha desenvolupat una no política pública de vivenda, quan això és el que indica l'Estatut d'Autonomia, que s'ha de garantir l'objecte social i garantir l'accés a la vivenda als ciutadans i ciutadanes de la Comunitat Valenciana que no puguen accedir al mercat lliure. I per tant, nosaltres plantegem un canvi radical de la política de vivenda per al proper govern, que esperem siga socialista, si així els ciutadans i ciutadanes ho consideren. En aquest sentit, nosaltres ens plantegem tres objectius en matèria de política de vivenda. El primer és el de frenar la pèrdua de la vivenda als que ja la tenen i per això anem a impulsar una llei per la funció social de la vivenda per a parar els desahucis en la Comunitat Valenciana. Vull recordar que som la segona autonomia en número de desahucis en tota Espanya i per tant ahir aplicarem en el marge de lo que són els 100 primers dies de govern la primera mesura serà la de modificar la llei autonòmica de vivenda i frenar els desahucis. En aquest àmbit també volem mobilitzar l'estoc de vivenda buida que hi ha en tots els municipis de la Comunitat Valenciana, especialment els que són de titularitat de les entitats financeres, inclús aplicant mesures de caràcter sancionador si no les posen a disposició de la gent que necessita una vivenda en el marc del que és el lloguer social. En segon lloc, ens plantegem el garantir l'accés a una vivenda assequible. Per això impulsarem la política de lloguer i sobretot revisarem el preu dels mòduls de la vivenda pública, perquè avui en dia inclús és més accessible i més barat accedir en lloguer a una vivenda del mercat lliure que no a una vivenda de protecció pública i per tant farem una revisió dels mòduls i impulsarem la política de lloguer especialment per als joves per a garantir que es puguen emancipar. I en tercer lloc, i el més important, l'impuls, com s'ha indicat abans, de les polítiques de rehabilitació. En matèria de rehabilitació crearem una mesa per la construcció sostenible i per la rehabilitació, implicant els agents econòmics, els constructors, els arquitectes, els agents socials, els sindicats, els fontaneros, els fusters, els electricistes, tots aquests sectors que estan involucrats i implicats en les polítiques de rehabilitació. Recuperarem les oficines de rehabilitació que existien tant en l'àmbit municipal com comarcal, perquè en matèria de rehabilitació hi ha una qüestió fonamental que és la informació. Les ajudes a la rehabilitació, les bonificacions fiscals, la gent té que saber que aquestes ajudes existeixen i per això és molt important el recuperar aquestes oficines que el Partit Popular s'ha encarregat de desmantelar tot arreu del País Valencià. També volem qualificar la formació en matèria de rehabilitació i destinar
els recursos humans que en aquests moments tenim en els ajuntaments i en la Generalitat Valenciana per a que se centren en orientar i informar a la ciutadania en les ajudes i les polítiques de rehabilitació. Volem aprofundir en la rehabilitació energètica, en la millora dels aïllaments acústics i en l'accessibilitat dels edificis. Hem de tindre en compte, i així no reclama el sector, molta mà d'obra s'ha dedicat i s'ha orientat en la Comunitat Valenciana i també al municipi d'Onda al sector de la construcció. S'han perdut molts llocs de treball, no tots se poden reciclar en un altre àmbit econòmic i, per tant, nosaltres tenim l'obligació i la responsabilitat d'impulsar aquesta activitat en un marc de sostenibilitat i per això ho volem impulsar i recuperar l'economia i impulsar l'economia en aquest sentit. Sobretot, com ha comentat abans Ximo Huguet, en l'àmbit de les xicotetes reformes. Des de la Generalitat Valenciana és evident que hi ha dificultats econòmiques, tots sabem que hi ha un deute en aquests moments de 280 milions d'euros en ajudes a la vivenda, tant de rehabilitació com xec vivenda, com d'ajudes al lloguer. La voluntat del Partit Socialista quan arribi al govern és la de fer una auditoria, saber exactament la situació econòmica que tenim i en aquest sentit, com cada proposta que anem a fer va acompanyada d'una memòria econòmica, nosaltres parlem de pla de rehabilitació i com volem dir el que anem a fer i no prometre el que no anem a poder complir, ens hem ajustat a una proposta d'un pla de rehabilitació que va a suposar una inversió de pressupostos de la Generalitat de 65 milions d'euros en 4 anys, a lo que tenim que sumar l'aportació que se fa en el marc del Pla Vivenda per part de l'Estat espanyol, més els fondos FEDER, que pel programa operatiu 2014-2020 compta en recursos per a l'eficiència energètica, per a la rehabilitació energètica i per a les actuacions en barris urbans degradats. Per tant, ahí anem a tindre recursos que van a mobilitzar en els propers 4 anys 15.000 llocs de treball en el pla de rehabilitació que volem impulsar. Per tant, aquesta proposta realista que anem a complir, si és possible en aquests 4 anys i la situació econòmica millora i les arques econòmiques de la Generalitat Valenciana milloren, ampliarem els fons, però sobretot tindre en compte que el nostre objectiu i l'epicentre de la política de vivenda serà garantir l'accés a la vivenda a la gent i millorar la qualitat de la vivenda de la gent i recurrir a la política de rehabilitació com el motor de la reactivació econòmica, com el motor de recuperació de llocs de treball, com he dit abans, tant del sector de la construcció com tots els subsectors que depenen d'aquesta.